universitat. Un petit món construït a base de grans històries. Llàgrimes, somriures i amor. El lloc on es fabriquen els somnis i neixen les futures estrelles. Senyores, senyors, tinguin preparades les seves entrades perquè acaben d'entrar a Pompeu Wood, una universitat de pel·lícula. Bé, el primer dia vaig tenir molts nervis, la veritat. Jo pensava que tot em quedava molt gran. Havia sortit un gra, que mai em surt tan gran, i estava com, joder, saps? No, avui precisament no. Jo em vaig equivocar i no vaig venir a aquest campus. Bueno, a mi em va acompanyar ma mare. Nau d'exploració arribant al planeta Pompeu. Houston, no tinc paraules per descriure'l. Si hagués de definir-la Pompeu en una paraula, crec que seria oportunitats. Una paraula. Disciplina. Exigència. Intensita. Estrès. Intensita, intensito, intensite, lo que tu vulguis. Un dia la Pompeu no és ràpid. Una aventura. L'espai on he passat més temps és a l'edifici del 20, al pati, concretament als bancs i al bar. La biblioteca. On he passat més hores ha sigut a tallers. Los pubs de tallers. Sens dubte aquí a la plaça Gutenberg. Han posat uns sofàs de color vermell. Oh! Aunque sea un sofà, sigue estando en la universidad y no te puedes tumbar como tal. Pero en cambio un pub, lo que tú quieras. Tots som Pompeu. Sí, sí. Ens estimem tots molt. Clar, clar. Aquesta ciutat és molt petita. I només pot quedar un campus. El millor campus a la Pompeu és, òbviament, la Ciutadella. Òbviament, el de Poblenou és el millor camp. L'edifici 40, que tenim tot això del vidre, tenim les aigües, o sigui... La plaça Gutenberg li dona mil voltes al pati de Jaume I. Tot el que és zona de tallers, que tenim pufs, punt per Poblenou. Campus Mar no hi he estat. Potser és per alguna cosa. Ai, on està Campus Mar? No sabia ni que existia. Realment, els de Mar, ningú els entén. És tan petit i tant de tu a tu que jo crec que ja som una família i et coneixes amb tothom. A Ciutadella trobes més gent amb traje. No. Precisamente, pero que lo veo desde fuera, Poblenou, digo, esto es una panda hipster. Intentar anar d'alternatius, potser una mica de daddy issues. Gente que le importa un poco más la imagen así artista que puedan dar. Flipats, no? El cafè és molt important. Límit, dos cafès al dia. I si hi ha un examen o el que sigui, sí, potser tres o quatre. He vist gent que se le va de les manos... No, quatre, sí. Cinc cafès al dia. La màquina de cafè. Hace un café que es absolutamente asqueroso. Pel que a mi respecta, aquest café és el millor que he provat. What? Depèn de la setmana. He de dir que la primera, la segona, bueno, pots prendre algun café, però ja està. En canvi, la 10... El pèl del clatell se't posa de punta. Pots sentir com s'apropa. Ja és aquí. Terror. La setmana 10 és terror. I la setmana dels exàmens, la setmana 10. Ah! Horror! Què ha passat? No he estudiat, no he fet els treballs. Paranormal Activity, zombies en forma d'exàmenes que venia detrás de mi. Terror. La seguretat del planeta corre risc. I per això necessitem els nostres agents més internacionals. Vaig fer Erasmus, vaig anar a Hong Kong. A Corea del Sud, a Seul. Maastricht. Boston, als Estats Units. A Islàndia. A Texas. Ha estat brutal. Una de les millors experiències, jo crec, de la meva vida. Quin ambient tan romàntic que es respira. Em venen ganes de ballar. Para el tema romántico, diria que és en la Pompeu Farra. Sí, la Pompeu Farra és
pueden llegar a ser destrozos considerables. Potser sí que la Pompeu seria una mica una comèdia romàntica així, tontita. Pots anar a la biblioteca. He vist passar una de pòssits. Què dius? Sí, hi ha un circuit. O sigui, el circuit està fet. I a més em fa gràcia perquè primer es fa moltes parelletes i penses, ai, que maco, i després a quart, han trencat. Actualment tinc parella i és de la Pompeu. Així que no sóc un gran exemple. Oh. O sí. Interrompem la projecció per oferir-vos un minut publicitari. Has acabat la carrera? T'has quedat amb ganes de més? Doncs arriba la comunitat Alumni. El programa Alumni és un programa gratuït. T'ajudaran a millorar el teu currículum. Sí, de fet, jo estic apuntada al programa. Tots són avantatges al final, no? Crec que la universitat m'ha portat moltes coses bones i seguir-les mantenint és quelcom d'agrair. No posis aquesta cara. Ja saps el que toca. Toca plorar una miqueta. El que més trobaré a faltar seran els amics. Hauríem de durar tota la vida. No sé si algú seria capaç d'acabar la universitat sense aquestes amistats, a vegades. De fet, jo sempre dic que m'he tret la carrera gràcies a ells. Jo, en els meus amics, he trobat una segona família i ho dic amb la mà al cor. Afronto el futur amb ganes. Molt segur de la meva educació. Us fa respecte, però també tinc ganes de veure què em ve. Avui just començo a treballar ja en una empresa, llavors és com que ja salto al món real. El futur l'afronto amb moltes ganes, la veritat. Vindran coses bones. Sí. Si és que aquests estudiants són unes estrelles, us mereixeu aquest premi! És el moment dels discursos! What? Al·lots i al·lotes, ho hem aconseguit. Hasta aquí hemos llegado. Molta sort en aquesta nova etapa. A menjar-se el món. Felicidades, ja hemos acabado. Molts ànims a tots els que veniu ara i recordeu sempre que el carbassó fa el que pot. Ja ho tenim, això. Ara, tots, a disfrutar. Conduirà l'acte Aitor Álvarez, periodista, antic alumne i professor del Departament de Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra. Bon dia a tothom. Benvinguts, graduats i graduades, pares i mares, familiars, amics, professors. Us saludem i agraïm la vostra presència a la Universitat Pompeu Fabra. Saludem també les persones que seguiu l'acte des de l'Auditori Contigu, aquest magnífic pati cobert, i a tothom que ens segueix en directe a través d'internet. Em fa molta il·lusió ser en aquest escenari i compartir amb tots vosaltres un dia tan especial com aquest. Jo em vaig graduar aquí fa 9 anys. Acabava de viure els millors anys de la meva vida, encara ho considero així. Va ser brutal la intensitat amb què vam viure la vida al final de la carrera, sobretot els últims anys. De cop havíem coincidit amb persones amb inquietuds i objectius vitals semblants als nostres, persones que ara són un pilar, persones amb qui hem fet mil sopars, viatges, hem compartit èxits vitals i també professionals i també ens hem donat suport en alguns dels nostres fracassos. Us animo a mantenir el contacte amb els vostres companys, amb els companys amb qui avui us gradueu, perquè valdrà la pena. Avui celebrem el 29è acte acadèmic de graduació de grau de la Universitat Pompeu Fabra, que compta, com sempre, amb la col·laboració del Consell Social. Els actes de graduació simbolitzen un fi d'etapa i un adeu, però no volem que avui us centreu en aquest aspecte. Volem que us centreu en tots els anys que heu compartit a la universitat. L'audiovisual que acabem de veure és només una petita mostra de les vivències, les impressions i els records del vostre pas per la universitat. Segurament algun dels protagonistes està assegut ara mateix aquí entre vosaltres. Aquest any sou més de 1.700 graduats i graduades que assistiu a l'acte de graduació. Per això aquest acte es divideix en 6 sessions que van començar ahir i que acabaran aquest vespre. Aquestes sessions cal sumar-hi el jurament hipocràtic dels vostres companys del grau en Medicina del passat mes de juny i la graduació dels companys del grau en Filosofia, Política i Economia que se celebrarà el cap de setmana vinent. Per a tots ells i per a tots vosaltres, demanem ara i aquí un fort aplaudiment.
Moltes gràcies. Bé, doncs els que rebreu el diploma en aquesta sessió sou els graduats i graduades en relacions laborals, en criminologia i polítiques públiques de prevenció, en el doble grau en criminologia i polítiques públiques de prevenció i dret i en ciències polítiques i de l'administració. Feta la benvinguda, doncs, l'acte continua amb la lliçó de graduació a càrrec d'Adriana Ribas, graduada en Ciències Polítiques i de l'Administració i coordinadora Amnistia Internacional Catalunya. La seva lliçó porta per títol Podeu canviar el món. Gràcies. Bon dia a tothom. Benvolgut rector de la Universitat Pompeu Fabra, cap de la Unitat de Coordinació Acadèmica de Dret, degana de la Facultat de Dret, degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, també degà sortint de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, directora del grau en Relacions Laborals i director del grau en Criminologia. Benvolgudes i benvolguts estudiants, enhorabona. També aprofito l'ocasió per felicitar tot el fons sud d'aquesta sala, totes les vostres famílies, amics que us acompanyen avui, que estic molt segura que estan emocionades de compartir amb vosaltres un dia tan, tan important, aquest final d'etapa, no? També el professorat, que em consta que n'hi ha alguns per aquí, que us han estat amb vosaltres durant aquests anys. Estic contenta d'estar avui aquí perquè quan em van convidar vaig haver de calcular quan jo m'havia graduat. A més, no vaig poder venir al meu acte de graduació perquè estava malalta. Ha sigut una mica traumàtic perquè es veu que fa 13 anys que jo em vaig graduar, pensava que feia menys, pensava que era més jove. Així que bueno, no vaig poder venir quan em tocava, però almenys tinc l'oportunitat d'acompanyar-vos avui i celebrar la meva graduació una mica més tard. Per la majoria de vosaltres, a més m'ha fet gràcia perquè també aquest vídeo, aquesta superproducció, ho comentàveu, acaba una etapa que de fet va començar enganxant gomets i aprenent a no sortir-se de la ratlla i acaba amb aquesta llicenciatura. 20 anys que porteu convivint amb professorat, amb aules, amb exàmens, bé, amb treballs en grup, i ara què? No? Aquesta pregunta una mica de vertigen, almenys és el meu record quan em vaig graduar, que és i ara què passa? Com es salta el món laboral? La situació d'inestabilitat que estem vivint certament no us, crec que no ajuda a ningú. Estem vivint temps molt complexos, un món que Amnistia Internacional hem batejat com el món del nosaltres contra ells, on hi ha una tendència global a la demonització de l'altre, a polítics que legitimen sense cap mena de vergonya i de manera activa tot tipus de retòriques i polítiques basades en l'odi, en la identitat de persones, com que alguns són menys humans que altres. No? La misogínia, el racisme o l'homofòbia són exemples d'aquestes dinàmiques. Ens trobem, de fet, crec que en un ordre mundial on els drets humans, per exemple, apareixen representats com un obstacle pels interessos nacionals. Des d'Amnistia Internacional fem treball d'investigació i de campanya per denunciar vulneracions de drets humans i en aquest marc elaborem cada any un informe que fa un repàs de les tendències globals de drets humans al món que ens permet tenir com una foto grossa, no?, de què està passant, com està l'estat dels drets humans al món. I el que hem vist és que aquests últims anys els estats més poderosos i les grans empreses han posat per davant els seus interessos abans que els de la societat. No? El 2021, de fet, si us recordeu, havia de ser l'any de la recuperació, de les cures, i va ser un any de més desigualtats i de més injustícies. Es van trair aquelles promeses de recuperació justa. Les reunions del G7 o del G20 parlaven de reconstrucció, parlaven d'un món més just després del Covid, de vacunació global, de responsabilitat social empresarial. I el que hem vist és que els països més rics, com els Estats Units, Europa, el Regne Unit, han acumulat més vacunes de les que necessitaven, deixant altres molts països sense accés a aquesta, que les grans empreses farmacèutiques, per exemple, han posat per davant els seus beneficis empresarials negant-se a compartir tecnologia o l'exempció temporal de la propietat intel·lectual, del dret a la propietat intel·lectual de la vacuna per la Covid, o gegants tecnològics com Facebook, Twitter i Instagram, que tots aquí segurament utilitzem, han permès la desinformació doncs, amplificant discursos desinformats d'alguns dirigents polítics. També ens trobem en un context en què hi ha més conflictes i menys resposta internacional, però alhora més mordasses. No? Han esclatat nous conflictes internacionals, Afganistan, Etiòpia, Myanmar, persisteixen conflictes no resolts. En aquest context ens trobem amb una paràlisi continuada dels organismes multilaterals i una absència de rendició de comptes que el que contribueix és que segueixin cometent violacions de dret internacional, com la invasió d'Ucraïna per part de Rússia. Veiem la inacció del Consell de les Nacions Unides respecte a les atrocitats que es cometen a Afganistan, a Myanmar o Síria. I en lloc de generar espais de diàleg,
molts estats el que fan és redoblar els seus esforços per callar veus crítiques, no? Defensores de drets humans, ONGs, periodistes, activistes, persones que estan sent reprimides en aquest context. Com a conseqüència, aquest món evidentment afecta i té un impacte més devastador en aquells que tradicionalment acaben pringant sempre, no? Les comunitats en situació de major vulnerabilitat. Les decisions de minories privilegiades que han tingut un fort impacte en molts països del món. A Àfrica, per exemple, en acabar el 2021, hi havia menys d'un 8% de població amb la pauta completa de la vacuna de la Covid, les taxes més baixes al món. Per tant, aquesta situació ens deixa un escenari de pobresa creixent, d'inseguretat alimentària, de persones atrapades en conflictes armats, de repressió a la dissidència i, per tant, és terreny abonat per nous conflictes i injustícies. Però davant d'aquest terrible escenari que us plantejo, també hi ha un raig d'esperança, que és la mobilització social. La gent, vosaltres. Val? El que hem vist és que la resistència a la societat civil atura alguns d'aquestes, diguem, aquestes accions devastadores en clau de drets. Alguns èxits vist en perspectiva, no? El que jo dic que, encara que sembli estrany, potser és la campanya més exitosa d'Amnistia Internacional, que és la lluita contra la pena de mort. Quan Amnistia va començar la seva campanya contra la pena de mort l'any 77, només hi havia 16 països al món que haguessin abolit la pena de mort. Val? Ara hi ha 108 països al món que han abolit la pena de mort i més de 2/3 de països al món l'han abolit a la llei o en la pràctica. Val? Per tant, és sens dubte un clar avanç en clau de drets humans. També el treball de pressió d'activistes i d'organitzacions han fet que Shell, l'empresa petrolera, fos condemnada a pagar 55 milions de lliures esterlines per indemnitzar més de 15.000 camperols a la zona de Bodo, a la zona del delta del Níger, per abocaments de petroli que havien fet l'any 2008. I, de fet, això va permetre que altres comunitats del delta del Níger afectades puguin demandar a Shell a tribunals internacionals, com per exemple a tribunals britànics. I tot i el greu retrocés que hem vist en clau de drets amb la decisió del Tribunal de la Cort Suprema dels Estats Units en relació al dret a l'avortament, a Europa hi ha nombrosos països que estan fent canvis legislatius per alinear la seva legislació als estàndards internacionals de drets humans en relació als drets de les dones. Per tant, el món pot canviar. Val? Tot i que el context actual és molt incert i la protecció de drets no està garantida, ni molt menys, és important no perdre de vista la perspectiva global i no oblidar que tenim capacitat d'influir perquè les coses canviïn. De fet, l'origen d'Amnistia Internacional, em sembla que és un bon exemple d'això, és un advocat que decideix conèixer el cas d'uns presos, d'uns estudiants portuguesos que havien estat empresonats per haver brindat per la llibertat durant la dictadura d'Antonio de Oliveira a Portugal, i decideix publicar un article al diari The Observer, el diari britànic, l'any 61, que es titulava Els presos oblidats i demanava als lectors que demanessin l'amnistia d'aquests presos injustament empresonats. No? Així va néixer Amnistia Internacional. Aquesta petició així, a l'aire, a un diari, sense estar molt organitzada, va mobilitzar milers de lectors que van fer aquestes peticions d'amnistia i, per tant, es va posar en evidència, no, el valor de l'acció col·lectiva de moltes persones anònimes amb la capacitat de canviar el món. La incertesa, certament, com us deia abans, penso que no és un bon escenari per ningú de nosaltres, però el món necessita gent com vosaltres. Sou una generació absolutament digital, podeu aprofitar la tecnologia de forma absolutament nativa, natural, per ajudar a que les coses canviïn. Sou resilients, heu viscut una pandèmia en plena universitat, a una edat on l'última cosa que vols és estar tancat a casa amb els teus pares, i per tant, això heu après a ser així, però és que ara això us ha canviat. Aprofiteu aquesta resiliència, el que us ha portat aquest desastre que hem viscut, per identificar-vos així com a generació. Esteu més educats en la igualtat que generacions anteriors, esteu impulsant a la societat a caminar endavant, a superar discriminacions i prejudicis, i sou sensibles a problemes socials. De fet, hi ha alguns estudis recents publicats que diu que esteu canviant les formes de consum, tenint en compte factors com la responsabilitat social i ambiental de les empreses com elements decisoris a l'hora de decantar-vos per una marca o un producte. Per tant, teniu elements propis de la generació que us fan molt forts davant aquestes situacions. No? Prepareu-vos, jo diria que també prepareu-vos per un món laboral que s'orienta més a les competències que no als coneixements. Els coneixements es donen per sabuts. Està clar que una cirurgiana ha de saber operar, que algú expert, algun advocat ha de conèixer la legislació, un politòleg ha de saber la diferència entre el Consell d'Europa i el Consell Europeu. Però això es dona per sabut.
Alguns potser hem de repassar alguns dels de polítiques, potser algú ha de repassar alguna cosa, eh? Però això es dona per sabut. Ara les empreses, les organitzacions, demanen persones que s'adaptin bé als canvis, que siguin ràpides però rigoroses, que siguin creatives, que tinguin iniciativa i capacitat de resoldre, val? Perquè la tendència és que els equips de treball cada vegada són més multidisciplinars. Estem deixant enrere aquella cosa tradicional de la divisió per departaments. Treballareu amb gent que estudia coses molt, que ha estudiat coses molt diferents a vosaltres i que té una forma de pensar i de fer molt diferent a la vostra, i això en general tendeix a fer equips molt més eficients. Val? Les empreses i les organitzacions hem de donar resposta a reptes que són nous, i això del business as usual està deixant de funcionar. I per tant, bé, aquesta part de creativitat, de ser resolutius i adaptar-vos als canvis serà essencial. Vaig intentar pensar si us podia donar alguna recomanació des de que, del que jo he après com d'aquest salt, no?, d'acabar la carrera i sortir al món laboral. I no se m'ha acudit cap recomanació, però sí algunes peticions. Llavors, bueno, ja que tinc aquesta oportunitat, us demanaré algunes coses més que no recomanar-vos. Primer, que sigueu valentes i que sigueu valents, val? Que us qüestioneu el que llegiu, que el que us ensenyin, el que us diem, que molt poques coses estan escrites en pedra, molt poques, que sigueu crítics, que formeu la vostra opinió de les coses, que escolteu especialment aquelles persones que pensen diferent a vosaltres, que això us ajudarà, perquè també podeu anar reajustant les vostres opinions. El món canvia, canvia molt ràpid, i és normal que el que pensem avui dintre d'un temps s'hagi modulat. No passa res, val? No és ser contradictori amb un mateix. També us demanaria que us indigneu, amb les injustícies. O sigui, necessitem gent amb sang a les venes, no us quedeu apalancats, no sigueu passotes. El món que us he presentat necessita gent que es mogui, val? No gent que s'apalanqui. També que actueu, que mogueu el cul. La veritat que el món avança gràcies a la gent que es mulla, cadascú en base als seus interessos, a les seves necessitats, a la seva disponibilitat, però tenim la possibilitat de canviar coses, no penseu que sou irrellevants, val? El món pot canviar amb vosaltres. També que us arrisqueu, que venceu la por a equivocar-vos, confieu en els instints, com us deia, els reptes actuals demanen solucions creatives. Ajudeu-vos entre vosaltres, ho comentaven abans, aquest grup que heu generat ara de gent, ajudeu-vos. Segur que us heu trobat amb gent que ja us posa l'altra banqueta, que us intenta fer les coses difícils. Intenteu aïllar això, que no us faci egoistes, perquè al final l'èxit d'un de vosaltres és l'èxit de tothom, i per tant us anirà bé l'ajuda entre vosaltres. Ens queden moltes coses per aprendre, per desaprendre, per tornar a aprendre, i per tant tenir un grup de companyes, de companys que ens acompanyen en aquest viatge és molt important. I per acabar, cuideu-vos. Cuideu de vosaltres, però també cuideu a la resta. Em sembla que la pandèmia ens ha demostrat la importància de la salut mental per superar reptes, per seguir endavant, per motivar-se. Rodegeu-vos de gent que us aporti. Intenteu aïllar aquesta gent tòxica, no?, que en resta. I per acabar, fer una cosa que generalment ho diu, i em sembla que a més li vaig agafar molta mania aquí a la universitat, que és això de citar. Hi ha molta gent que es passa el dia citant a altres. ¿Vale? Jo no sé per què li tinc mania a això, em sembla molt bé que cadascú faci el que vulgui, però per contradir-me una mica a mi mateixa, vull acabar amb una cita de Gramsci, que em recorda l'època de la Pompeu, que diu: instruïu-vos perquè necessitarem tota la nostra intel·ligència, emocioneu-vos perquè necessitarem tot el nostre entusiasme, organitzeu-vos perquè necessitarem tota la nostra força. Així que enhorabona a totes i a tots i molta sort.
Bé, doncs moltes gràcies a l'Adriana Riba per aquesta fantàstica i inspiradora lliçó de graduació i moltes gràcies també als membres del cor de la UPF i a la seva directora, Aida Vera, que han interpretat la peça Good News, espiritual negra, harmonitzada per Wolfgang Kelber. I ara arriba el vostre moment esperat. A continuació seran lliurats els diplomes commemoratius als graduats i graduades de la promoció 2022. L'augment de contagis de Covid-19 durant les darreres setmanes ens obliga a evitar al màxim els contactes interpersonals. Per aquest motiu, quan pugeu a l'escenari a recollir el diploma, heu d'evitar l'encaixada de mans i qualsevol altre contacte físic. Això no treu que les autoritats, els vostres companys i companyes i també els familiars i amics us aplaudiran enèrgicament. I per cert, aquella d'allà on veieu aquestes tres fletxes, és la vostra càmera quan passeu per l'escenari, per si us hi voleu aturar un moment. Començarem amb els diplomes de la Facultat de Dret. Per això demanem que pugin a l'escenari a Oriol Amat, rector, Ángel Rodrigo, responsable de la Unitat de Coordinació Acadèmica de Dret i director del Departament, Anna Cavaller, degana de la Facultat de Dret, Txelo Txakartegi, vicedegana i directora del grau en Relacions Laborals, i David Felip, vicedegà i director del grau en Criminologia. Moltes gràcies per la vostra presència. Moltes gràcies. Primerament, lliurarem els diplomes als graduats i graduades en relacions laborals. Els que assisteixen avui a l'acte són 142 i es disposen ja els tenim aquí preparats, a recollir el seu diploma. Verònica Abad Arteceros. Jaiar Ait Elaixouri Bidí. Àlex Alcalà Marín. Podeu seguir aplaudint, eh? Joana Carolina Aliaga Narváez. Anabel Alonso Gil. Oumaima Andalús. Ana Anton Fernández. Sara Aragall Marquès. Anna Arcas Domènech. Marta Guanyao Escaso Coll. Alejandro Daniel Astorga Gata. Laia Auladell Garriga. Montserrat Bagués Roda. Carlota Barris Fernández. Anas Benleixap Ezaroulí. Marta Verdier Saló. No s'escolten gaire els aplaudiments, eh? Esther Bertrana Blancafort. Sara Bouchaib Lakshmiri. Magda Bricoller Parellada. Sila Cabarroques i Vidal. Andrea Cadaia Pérez. Blanca Cano Colomar. Andrea Cano Lázaro. Alba Capdevila López. Victoria Carazo López. Ivet Carné Boronat. Marta Carralero González. Paula Carrillo Arjona. Adrián Casamayor Corral. Ainhoa Casanova Galán. Sergi Ceciliano García. Bernat Cervelló i Ramon. Aglaia Chepiga. Judit Civill Martínez. Emily Estrella. Elsa Paola Corno Coello. Ana Cozar Gómez. Estefano D'Amico Araoz. Alba Damunt Hernán. Cindy de Sacolou Leiva. Eduardo Díaz Andrés. Pablo Domínguez Cabrera. Gabriela Maite Draguichi Colibaba. Sofía Dulón Orozco. A veure aquests aplaudiments, com acompanyeu. Marta Escudé Vinyals. Anthony Español Godino. Isabel Espejo. Daniel Estevez Contreras. Júlia Estragués Armengol. Emma Falcó Ciurana. Carla Feligreras Guevara. Ignacio Fernández Martín. Anna Forné Fabrés. Laia Fuentes Valls. Elisenda García García.
Clàudia García i Mateu. Joel García Monteagudo. Andrea García Ortega. Laia Gelabert i Saura. Sheila Girard Fernández. Joana Maria Gomila Silverio. Irene González del Río. Raquel González Baladés. Ariadna Gonzalo Coloma. Estefanut Gerle. Ferran Hernández Barrachina. Federica Inama. Maria Jané Duxans. Núria Julián i Amigó. Marina Jurado Ortega. Ismael Gilal. Sumaya Lasmarrá Arbaixú. Arbaúz. Mireia Llauradó i Polán. Marina López Mora. Carlos Andrés López Pizarro. Nerea Lorente Martín. Sergi Macías Blanco. Núria Mairal Ballesta. Cristian Malavolti Milà. Abel Mañas Delgado. Andrea Mañas Herranz. Santiago Andrés Manotas Mercado. Blanca Marín Moreno. Tania Márquez Leal. Andrea Martín Jiménez. Ainhoa Martín Robles. Sara Martínez Armengol. Adrià Martínez Bajas. Genesis Alejandra Martínez Díaz. Judit Martínez Gorjón. Albert Martínez Lancha. Carla Mejía Paredes. Carlos Mestras Herreros. Sara Miguel Fea. Yuzra Molmachimi Molmachimi. Victoria Moretones Casanova. Mónica Munera Regidor. Jennifer Yesenia Narváez Lucas. Paula Navarro Gallardo. Raúl Notario Luengo. Naila Obama Mangue. Nerea Ortiz da Costa. Cristina Pastor García. Una mica més d'aplaudiments, no? Vinga, que ens estem graduant. Marisa Paya Romero. Tania Pérez Caballero. Carla Pérez Pérez. Carla Liliana Pinillos Castillo. Carla Denise Piscoya Becerra. Judit Ponce Baranguer. Eloi Porrà Tortosa. Marina Ramírez Morales. Astrid Giselle Ramírez Pineda. Arlet Racasens Izquierdo. Sergio Ripa Sanz. Claudia Rizzo Boe. Andrea Rodríguez Infante. Sergi Royano Martín. Víctor Salvatella Pérez. Ángel Sánchez Aguililla Rodríguez. Miriam Sánchez Collado. Miguel Santiago López. Marta Sanuy Araguás. Gemma Soler Moreno. Victoria Subot. Cristina Teixidor Moliner. Gerard Tello Blández. Carla Torralba Díaz. Sandra Trujillo Martín. Fernanda Natalia Udaeta Saravia. Pol Valera Rubira. Clara Vázquez Cámara. Mabel Vázquez Jiménez. Janona Llué Vergés Rius. Adrià Vilarrubias Nieto. Anaís Vilches Carrión. Cosima Viviene Weiser. Ana Yanez Córdoba. Lidia Zaragoza González. I Filipa Duarte Mouro. Enhorabona a tots. Enhorabona a les graduades i graduats del grau en relacions laborals. Seguidament, es concediran els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades en criminologia i polítiques públiques de prevenció,
Els que assisteixen avui a l'acte són 54 i es disposen ja estan preparats, a recollir el seu diploma. Comencem amb l'Olaia Avellán Navarrete. Lluís Abraldes i Boté. Andrea Álvarez Paz. Ruth Anill Ferrando. Marta Anguix Sánchez. Irlanda Araguz Aguller. Paula Maria Avellaneda Ortiz. Xavier Barraca Escartín. Júlia Batet Artiga. Ibai Campàs Argote. Laura Casaus Quartero. Sandra Clopés Espinar. Paula Contreras Matthew. Elena Corrales Fernández. Maya Dali Rossell. A veure com aplaudiu. Blanca Domínguez Rodríguez. Nil Emeterio Albaladejo. Joana Escurriola Rodríguez. Marta García Iglesias. Xènia García Martín. Tània Guillén Lora. Paula Hernández León. Alba Jordana María. Marta Jurado Magrans. Ariadna La Figuera Molina. Laia Lastra i Albarola. Diego López Lario. Carla Mac Vitales. Maria Martí Rodríguez. Maria Molist i García Gastón. Nicole Moll Boc. Joana Montserrat Vidal. Joan Montserrat Vidal. Andrea Muño Flores. Candela Murillo Purcá. Andrés Felipe Ortiz. Carla de la Caridad Pérez Pérez. Enric Pérez Pous. Judit Racassens Granell. Lina Rifi Garbí. Ona Rochera Cervelló. Jesús Rodríguez Sivantos. Maria Elena Rodríguez Urpina. No sento gaire aquests aplaudiments, eh? Abans que pugi en Iago, hem d'aplaudir una mica més. Iago Rosado Egea. Juan Rosales Badal. Esteve Roura Vicens. Mario Saiz García. Alba Sánchez Muñoz. Raquel Sallés Saiz. Clara Soler Hernando. David Soriano Ruiz. Judit Vallejo Gómez. Elia Vilaró Itanià. Marta Vizcaíno Pedregosa. I per últim, Gisela Salí Castillo. Enhorabona. Un fort aplaudiment per aquests 54 graduats en Criminologia i Polítiques Públiques de Prevenció. Continuem. Continuem, que encara queda festa. Amb els diplomes commemoratius, els nous graduats i graduades en el doble grau en Criminologia i Polítiques Públiques de Prevenció i Dret. Els que assisteixen a l'acte són 17 i es disposen ja a recollir el seu diploma. Ja estan aquí preparats els 17. Adrián Ajenjo Aguado. Antoni Antequera Molet. Paula Baena. Laia Ballonga Tàpies. Maria Blanco Sanjurjo. Laura Cano Santamaría. Marta Fajula Rodríguez. Albert Garriga Gea. Burlín Caur Singh. Sara Yunsú Mariné Vallverdú. Laura Moyano Extremera. Marta Nazarre Rossell. Laura Nogueira Delgado. Babet Ribó Romaní. Naila Valente Di Coixbi. Júlia Vila Mimó. Maria Molino i Rodríguez. Un fort aplaudiment per tots ells. Són els 17 graduats en aquest doble grau. I ara
Moltes gràcies. Ara lliurarem els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials. Per això toca ara canvi d'autoritats. Agraïm la presència a l'escenari a Àngel Rodrigo, responsable de la Unitat de Coordinació Acadèmica i Dret i director del Departament, a Anna Cavaller, degana de la Facultat de Dret, a Txelo Txakartegui, vicedegana i directora del grau en Relacions Laborals, i a David Felip, vicedegà i director del grau en Criminologia. Moltes gràcies per la vostra presència. I ara demanem, amb aquest canvi, demanem que pugin a l'escenari i se situïn al costat del rector, que ja veieu que s'ha quedat, Abel Escrivà, degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, i Miquel Salvador, professor del Departament de Ciències Polítiques i Socials, i com sabeu, fins fa poc, degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials. Ja els tenim situats, per tant, ara és el moment de lliurar els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades de Ciències Polítiques i de l'Administració. En total són 114 i ja els tenim aquí preparats per recollir el seu diploma. El primer és el Rubén Abarca Gómez. El segon, el Pol Adroer Bernal. Anna Alcázar Maíques. Carlota Alonso López. Pau Anton Celdrán. Eric Aguara Saumenc. Andrea Aznar Macià. Lluís Xavier Bacete Rubio. Pol Baldomar i Díaz. Maria Basulto Díez. Elisabet Barcial Fernández. Pol Berzal León. Jordi Bascós i Cubells. Marta Blasco. Natàlia Bonet Bustos. Marc Voltevill Ventoso. Àlex Bracero Hierro. Josep Pau Brató López. Lluïsa Calafat Boadas. Carles Calzado Slúter. Núria Canal Conill. Ramon Canudes Canudes. Laia Carrera Seriol. Josep Catot Bragós. Irene Codina Altarriba. Jordi Coll Gomà. Marta Cortés Ros. A veure aquests aplaudiments. Abans que surti la Cristina Cos Piqué. Surt, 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 Cristina. Sergi Quadra Domínguez. Maria Dalmau Rovira. Richard Fabrizio Dávila Aupaya. Aaron Donaire Aguilar. Àlex Esteve i Soldado. Guillermo Asturac i Gómez. Adriano Fernández Graziano. Marc Ferrandis García Clement. Tomás Ferreira Crubellati. Maria Ferrer Comas. Laura Ferri del Olmo. Paula Flores Santiago. Clàudia Folguera i Tusell. Ada Font Bordoi. Marcos García Martos. Adrián García Talavera. María Gasén Garriga. Raúl Gil Montero. Luis Jimeno Ramos. Alba Ginesta Herreros. Abans que surti la Clara hem d'aplaudir una mica més, Clara González Baril. Pol Guardiola Valero. Pau Guilabert Martín. Daniel Camilo Herrera Clavijo. Carla Herrera Riera. Ricard Iglesias Cané. Julen François Isasi Renaudín. Joan Jiménez Pons. Xavier Lamarca Ferrés. Clara López Alcaida. Noelia López y Blanco. Carlos Alberto Magariño Ferrero. Pau Marruedo Casanovas. Víctor Martín Isarrat. Miquel Matas Expósito. Pau Mateo Serra. Sergi Mialet
Pérez. Vinyet Miró Bonet. Marina Molouni Trencs. Ramon Monagal i Sasté. Marçal Montserrat Morgades. Carlos Moreno Escobar. Clàudia Moreno Garrofé. Berta Nicolotti Oliva. A veure, un moment abans que surti el Martí, augmentem aquest aplaudiment. Martí, Odriozola i Mercè. Antonio Oliva Suárez. Berta Olivier Canyadell. Oriol Olmo Jardín. Nil Horta Freixas. Asier Palomo Eresue. Sergi Pascual Torres. Marc Padrós Manchado. Mercè Peris Ferrandiz. Ana Maria Plata García. Clara Portell i Milán. Maria Poveda Barroso. A veure aquests aplaudiments. Maria Prats Vila. Pep Pujals García. Marina Ramos Luque. Emma Regla Boldú. Lluís Robisco Sanz. Neus Rodríguez Amat. Blanca Maria Roig i Utrera. Iria Roldán Amorim. Esther Rosales Barberà. Josep Maria Rosselló i Ardèvol. Anna Rovira Andújar. Ferran Royo Cuesta. Marta Ruiz Pérez. Ernest Sala Casellas. Àlex Sala de Trell. Helena Salvador i Almela. Leslie Santín Nouniz. Marc Sagarra i Rozas. Adrià Serrano i Montserrat. Adrià Soler i Coll. Abderramán Tazdeni Albacali. Mariona Tornel Bonfill. Daniel Vázquez i Ros. És la recta final, eh? Francesc Vidal i Illa. Miu Viltró Cauano. Paula Zaplana Sierra. I per últim, Albert Lozano González. Bé, doncs, us demano un fort aplaudiment per aquests 114 graduats i graduades en Ciències Polítiques i de l'Administració. Enhorabona. Enhorabona a totes i a tots i fins aquí el lliurament de diplomes commemoratius a tots els nous graduats i graduades. Agraïm la presència a l'escenari a Oriol Amat, el rector de la UPF, Abel Escrivà, degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, i Miquel Salvador, professor del Departament de Ciències Polítiques i Socials. Moltes gràcies a tots tres i ara és l'hora dels discursos vostres, dels recent graduats i graduades, que adreçaran unes paraules a tots els companys, familiars, amics i professors en nom i representació de la promoció 2022 de la Universitat Pompeu Fabra. Primer de tot us els presento i després aniran pujant al faristol. Són Santiago Andrés Manotas Mercado, del grau en Relacions Laborals. Andrea Álvarez Paz, del grau en Criminologia i Polítiques Públiques de Prevenció. Adrián Ajenjo, del doble grau en Criminologia i Polítiques Públiques de Prevenció i Dret. I Xavier Lamarca Ferrés, del grau en Ciències Polítiques i de l'Administració. Buenas tardes, queridos familiares, docentes y graduados. Empezar la etapa universitaria creo que ha sido, sin duda,
una de las mejores cosas que hemos podido compartir todos. Ha sido una de las experiencias entre atemorizantes y divertidas. Digamos que cuando empezamos somos conscientes de que, al principio, bueno, nos quedan 4 años aún de carrera, pero que luego nos espera un mundo que es mucho más complicado. El mundo laboral, el mundo al que todos le tenemos miedo. Recuerdo cuando decía, ¡buah, qué ganas tengo de empezar a trabajar, de dedicarme a aquello que me gusta, de lo que estudio! Y por suerte lo hago, al igual que muchos de mis compañeros. Pero sí es verdad que no es lo mismo que en la universidad, obviamente. La gran pregunta es, ¿lo volvería a repetir? ¿Lo volveríais a repetir vosotros también? Porque yo sin duda lo haría, por 2 motivos. El primero, pero no el más importante, las escapadas al bar del 20, que son muy buenas. Pero sobre todo por las personas que me acompañaban al bar del 20, por la familia que he escogido, por la familia que he conocido, que son mis compañeros. Son personas excelentes, que brillan por sí mismas, irradian de alegría, irradian con una sonrisa, energía, y que sé que siempre van a tener un lugar especial en mi corazón. Somos personas que básicamente nos hemos visto en lo bueno y en lo malo, riendo, llorando, cuando alguna compañera se ha caído bajando de las escaleras en medio de un examen, pero que sé que van a llegar muy lejos. Todos van a ser unos excelentes profesionales y os vais a lograr todo lo que os propongáis. Estos 4 años han sido de momentos que jamás pensaríamos que pasarían. Hemos estado más tiempo sin vernos que yendo a clase, en gran parte por la pandemia. Y si hay una cosa que no podré perdonar nunca al COVID, es que nos haya quitado 2 cosas muy importantes. La primera, 2 años en los que no nos hemos podido ver las caras. 2 años en los que nos hemos visto simplemente por una pantalla. Y la segunda, que sé que muchos de nosotros perdimos a seres queridos y familiares por el COVID, y que sé que estén donde estén, van a estar muy orgullosos de todos nosotros, de dónde hemos llegado y de nuestro futuro. No puedo decir más que estoy muy orgulloso de cada uno de vosotros. Deseo que en vuestro camino siempre tengáis mucho éxito, porque vais a llegar muy lejos, compañeros. Seguid siendo vosotros, no cambiéis nunca, y muchísimas felicidades a todos. Gracias. Bé, en primer lloc, m'agradaria donar l'enhorabona a tots els companys i companyes que ens graduem avui tant en criminologia com en tota la resta de disciplines. I agrair també a docents, familiars i amics per estar aquí avui, però també per haver-nos acompanyat i donat suport al llarg d'aquest temps. Vam arribar fa 4 anys sent estudiants plens de neguits, nerviosos pel que ens deparava aquesta nova etapa que avui tanquem ja com a criminòlegs i criminòlogues de ple dret. Una etapa que, sens dubte, ha estat plena de bons professors, assignatures molt interessants i també de molta estadística. No crec que ningú hagués endevinat el que ens deparava el futur quan vam entrar per aquestes portes, especialment la part de la pandèmia mundial i la llarguíssima temporada de classes online. Però almenys vam poder fer classe al llit i tenir l'oportunitat de veure el gat d'algun que altre professor. El cert és que la nostra formació acadèmica ha estat plena de moments d'incertesa i ambigüitat, durant els quals inevitablement hem patit les conseqüències del Covid, però també hem viscut els moments de patiment i felicitat inherents a l'experiència universitària. L'estrès dels exàmens i els innumerables treballs i presentacions, però també la felicitat i l'alegria d'acabar-los i en sortir-nos-en. Tot ho hem viscut i celebrat junts, fos a les aules o a casa nostra. I crec que avui marxem amb bona formació amb la que enfrontar el món laboral i contribuir a fer-nos un lloc com a criminòlegs, amb noves inquietuds i voluntat de canviar i millorar les coses, malgrat haguem de seguir recordant a la gent que no, la criminologia no és CSI Miami. Aquest any ha estat sobretot un any d'últimes vegades, últim curs, últim examen, últim dia. Ho hem viscut tot plegat emocionats, sent conscients de tot el que hem passat per arribar aquí, però inevitablement també amb tristesa pel fet de saber que, tot i que això és només el principi, aquesta etapa en concret ha arribat a la seva fi. Però per molt que l'any que ve no tornem a trobar-nos tots a les portes de la facultat, conforme anem complint noves metes al llarg de la nostra vida, tant a nivell personal com professional, la celebrarem amb molts dels amics que hem fet aquí, a la UPF,
I avui, malgrat que puguem marxar neguitosos pel que ens depara el futur, ho fem amb molts bons records i amb amistats que estic segura que duraran molts més anys que els 4 que hem passat aquí. Perquè avui diem adeu a aquesta etapa universitària, però no a les nostres amigues, que són família. Moltes gràcies i us desitjo a tots molta sort en tot el que vindrà. Estimados compañeros y compañeras, hablaba un poema de Eduardo Galeano de los nadies, los ningunos, los dueños de la nada, los que no son aunque sean y los que no tienen nombre sino número. A lo largo de estos 5 años, los estudiantes del doble grado en Derecho y Criminología hemos podido estudiar precisamente la realidad de los nadies, aquellos marginados por el sistema penitenciario, el control migratorio o las víctimas. Gracias a nuestros estudios, hemos podido adquirir una visión crítica y humana del sistema, que ahora sabemos cómo tenemos que cambiar para no dejar atrás a los grandes olvidados de la sociedad. Paradójicamente y por experiencia propia, los estudiantes del doble grado algo sabemos del olvido, y es que en no pocas ocasiones hemos entrado a magistrales y seminarios y los docentes no conocían siquiera de la existencia de nuestra titulación. Pero hoy podemos estar orgullosos no solo por graduarnos, sino por no haber cesado en la búsqueda del reconocimiento que nos merecíamos a lo largo de este trayecto. Y es que no por ser pocos, somos menos importantes. Ha sido una etapa difícil, plagada, yo diría, de demasiados momentos históricos y excesiva incertidumbre, de la que cada uno se lleva una experiencia distinta. Sin embargo, ninguno de nosotros estaríamos hoy aquí sin el apoyo de nuestras familias y amigos, los que hoy están aquí y los que se alegran por nosotros desde la distancia. También me gustaría agradecer a todos aquellos profesores y profesoras que han hecho de este camino uno más liviano e inspirador. David Felip, Albert González, Elena Larrauri, entre otros. Todos ellos forman parte de esta institución en la que hoy nos encontramos reunidos y que nos ha visto crecer personal y académicamente. Y ya, solo por eso, algo le debemos. Hoy se marca el cierre de un capítulo de nuestra vida y se abre otro. Con esto estoy seguro de que muchos de nosotros sentimos un gran vértigo por no saber lo que nos depara el futuro. Sin embargo, aunque no sepamos exactamente cómo se van a escribir nuestras biografías, algo tenemos por seguro y en común. Ya somos graduados de la Universidad Pompeu Fabra y tenemos toda una ilusionante historia por delante por construir. Mucha suerte en todo. Bé, benvolgudes i benvolguts a tots. Molt bon dia. En primer lloc, és per mi un veritable honor poder representar a través d'aquest discurs a la promoció 2018-2022 del grau en Ciències Polítiques i de l'Administració. Aquesta cerimònia marca la fi d'un dels camins més importants que hem emprès en les nostres vides i que, sens dubte, condicionarà el nostre futur d'una manera determinant. I si bé d'ara endavant les expectatives són i seran per a cadascuna de nosaltres ben diverses, la veritat és que hi ha alguna cosa que tots compartim en aquest moment, i és l'alegria i la satisfacció d'assolir una fita personal que ja ens vam implementar uns anys enrere, així com també l'empremta que ens hem deixat els uns als altres pel simple fet d'haver-nos conegut i com el fet d'haver-nos conegut farà que no ens oblidem mai els uns dels altres. Són múltiples els moments que recordem amb un especial afecte, així com aquells més complicats que ens han servit per aprendre a continuar endavant malgrat les adversitats. En aquest punt del discurs és inevitable no pensar en els darrers cursos acadèmics, caracteritzats per les dificultats,
els canvis i els reptes originats per la pandèmia de la Covid-19. Un parèntesi massa llarg que ens ha robat injustament moltes vivències en aquest campus. En un instant vam haver d'aprendre a adaptar-nos a la docència i als exàmens en línia, on és important destacar la ràpida i eficaç tasca duta a terme pels docents d'aquesta universitat, els quals es van encarregar d'acompanyar-nos en aquesta nova aventura, moltes vegades amb els mínims recursos i amb els mínims coneixements informàtics. Un any i mig on els canvis van modificar la nostra manera de viure, d'entendre el món i també de relacionar-nos, tant a nivell personal com també a nivell acadèmic i professional. Però també un any i mig d'aprenentatge, el qual ens ha servit per ser conscients de la fragilitat de la nostra salut mental. Tanmateix, avui no acaba res, sinó que avui comença tot, perquè a partir d'aquest instant cadascú és i seguirà sent l'arquitecte del seu propi camí personal i professional. Avui deixem de ser estudiants de ciències polítiques per passar a ser politòlogues i politòlegs de ple dret. Concloure aquesta etapa, per tant, suposa la fi de la formació acadèmica, però no necessàriament la fi del camí en l'aprenentatge. Ara és l'hora de posar en pràctica, de materialitzar tot aquell conjunt de coneixements assolits al llarg d'aquest grau i contribuir des d'una infinitat de posicions a construir un futur més just i més digne per a la nostra societat, una societat que actualment sembla mancada de raó i sense rumb. Ens trobarem més endavant en administracions públiques, en partits polítics, en òrgans de gestió, en places de tècnics, en organitzacions no governamentals, en escoles i universitats, en organitzacions sindicals, en el sector privat, en el sector públic o simplement fent una tertúlia de bar. El que és indiscutible, però, és que nosaltres som l'avantguarda d'aquest país i aspirem a ser les peces clau per al progrés i per a les justícies socials. I per descomptat, en aquest discurs no em vull oblidar d'aquelles persones que ens han ajudat en aquest llarg camí. En primer lloc, donar gràcies al conjunt del professorat. Creguin-me que nosaltres som conscients que la seva tasca és una de les més difícils i més complicades i que, no obstant això, vostès van assumir el repte de convertir-se en docents per la passió que tenen en transmetre coneixements. Us devem la paciència, la dedicació, el compromís i, en general, tots aquells coneixements adquirits. Gràcies una vegada més, perquè gràcies a vostès estimem la nostra carrera i professió, perquè gràcies a la seva tasca ens han transformat en futurs professionals i han fet que canviéssim la manera de veure el món, convertint-nos en persones crítiques que veuen la realitat amb el famós barret de politòleg o ulleres de politòleg. En segon lloc, un agraïment especial també a les nostres famílies, sigui quina sigui la manera com estiguin conformades, les quals van ser, són i seguiran sent el major suport de les nostres vides, per haver-nos brindat l'oportunitat d'estudiar amb la tranquil·litat de saber que comptem amb el seu suport incondicional, dedicant tot el seu temps, esforç i recursos a formar-nos el millor possible per tal d'afrontar la vida. Gràcies pel vostre suport, pel vostre amor i per la vostra confiança. Aquest triomf també és vostre. En tercer lloc, també un agraïment especial al personal d'administració i serveis de la universitat. Des de l'equip de neteja, passant pel personal de restauració, el servei d'informàtica, el servei de préstec, el punt d'informació a l'estudiant, la secció de beques i tants d'altres, ja que sense cap d'ells res d'això seria possible. En quart lloc, el conjunt de candidatures de delegades i delegats que han treballat incansablement d'una manera compromesa i incansable a favor dels interessos dels estudiants, recollint totes aquelles inquietuds presents entre la comunitat i representant les respectives classes al Consell d'Estudiants. I finalment també agrair enormement les reivindicacions assolides per part del teixit associatiu universitari, com és una rebaixa en el 30% de les taxes universitàries i la lluita pels drets i interessos dels estudiants durant el temps de la pandèmia, però també totes aquelles reivindicacions i lluites que avui dia encara segueixen presents, com seria una major paritat entre el professorat d'aquesta casa, unes millors condicions laborals pels doctorants i els professors associats de la universitat, una millor conciliació horària per a tots aquells alumnes que han de compaginar els estudis i el treball per precisament sufragar les despeses d'aquests estudis.
així com també la reversió d'una situació anòmala on les classes en llengua catalana no arriben al 50% del total. Per tant... per tal d'impulsar la promoció del català en plena emergència lingüística. Ja ho deia el propi Pompeu Fabra, treballeu i treballeu cada dia perquè el conreu d'una llengua no es pot abandonar mai. Companyes i companys, amics i amigues, moltes gràcies pels moments viscuts, moltes gràcies també per la família que hem construït entre tots i molta sort per l'etapa que ens ve per davant. L'enhorabona. Bé, doncs gràcies, Santiago, Andrés, Andrea, Santiago, Andrés, Andrea, Adrián i Xavier, per aquestes paraules. Seguim ara amb els discursos. Ara és el torn de Montserrat Vendrell, presidenta del Consell Social de la Universitat Pompeu Fabra. Una salutació al rector i la comunitat universitària. Enhorabona a tots els graduats i graduades. Us adreço aquesta felicitació en nom propi i del Consell Social de la UPF, que tinc el plaer de presidir. Com a universitat, rendim comptes anualment amb cada nova promoció que s'incorpora al teixit social i productiu. Vosaltres, com a ciutadans i professionals que heu tingut el plaer de gaudir un privilegi que és el de la formació pública de qualitat, també esteu cridats a fer-ho. Des d'avui sou els nostres millors ambaixadors i ambaixadores. Tingueu present la necessitat del retorn a la societat i a aquesta universitat i contribuïu a que la UPF mantingui el seu prestigi i la seva qualitat perquè futures generacions també en puguin gaudir com ho heu fet vosaltres. Sou al final d'una primera etapa d'un llarg viatge. Porteu amb orgull l'empremta del que heu après aquí i no parlo només dels coneixements, parlo d'actituds davant la vida, de la passió per aprendre, de viure amb responsabilitat i sentit ètic. L'any 2005, l'escriptor David Foster Wallace pronunciava, davant una promoció universitària com vosaltres, un discurs que després va recollir en el seu exquisit llibre L'aigua és això, que comença amb una paràbola. Hi havia dos peixos joves que van nedant i es troben amb un peix més vell que neda en direcció contrària. El saluda amb el cap i els hi diu, «Bon dia, nois, com està l'aigua?» I els dos peixos joves continuen nedant una mica més i al final l'un mira l'altre i fa «Què dimonis és l'aigua?». No se m'acut una manera millor de convidar-vos a l'esperit crític, a estar desperts i a saber triar a què cal parar atenció per treure profit de l'experiència. La nostra societat necessita més que mai ciutadans amb imaginació i oberts al món, que defugin fanatismes, que sàpiguen pensar i tinguin la passió per canviar el món que els ha tocat viure. No ho oblideu mai, l'aigua és això. Moltes felicitats a tots i a totes. I ara és el torn d'Oriol Amat, rector de la Universitat Pompeu Fabra. Bon dia a tothom, graduades, graduats, familiars, amics, amigues, professorat, personal de gestió. Bon dia a tothom. Avui és un dia especial, sobretot per les graduades, els graduats, per les famílies i també per tota la comunitat universitària de la UPF. És també especial la promoció que us gradueu avui. Ho heu dit, els delegats i delegades que han sortit, heu fet referència a un esdeveniment que ha sigut molt influent en com han sigut els vostres estudis, la pandèmia. Sobre la pandèmia, el que sí volia dir, a més de tot el que heu dit, que teniu tota la raó amb el que heu exposat, el que sí volia dir és que des de la universitat us estem molt agraïts i agraïdes perquè tothom va entendre el que estava passant, la gravetat dels fets, va haver-hi molta comprensió i ens hem sentit que entre tots i totes hem intentat passar els pitjors moments de la pandèmia, encara no ha passat tot, però passar els pitjors moments de la pandèmia de la millor manera possible. Recordareu el 13 de març, un divendres,
vau fer classes amb normalitat i el següent dilluns ja estàveu fent classes amb streaming. Per tant, volia dir doncs, un agraïment molt especial per aquest tema. Bé, us volia parlar de quatre temes més un. El primer és que avui heu arribat a dalt de tot d'un cim, d'una muntanya que us havíeu proposat com a objectiu. I per això us felicitem. Al mateix moment, també voldria incidir en l'agraïment. L'agraïment a les famílies, a totes les persones que us han donat suport per poder pujar aquest cim, aquesta muntanya tan important. I també voldria incidir en el fet de lo afortunats i afortunades que sou d'haver pogut completar estudis universitaris superiors. Penseu, i de fet, diverses de les intervencions, la de l'Adriana, algunes intervencions més de delegats i delegades, han fet referència a com és aquest món. Doncs bé, sabreu que de cada 3 persones en aquest món només n'hi ha una que té la possibilitat d'accedir a estudis universitaris superiors. Vosaltres heu tingut una oportunitat, heu sigut afortunats i afortunades, però l'heu aprofitat. Amb molt d'esforç heu aprofitat un autobús que passava, us hi veu pujar i amb molt d'esforç heu pogut completar aquests estudis. El segon tema del que volia comentar fa referència a un dels punts que l'Adriana, en la seva brillant lliçó magistral, la felicito, un dels punts en els que ella ha fet referència, la desigualtat, les injustícies. I aquí, deixem-me que hi posi un punt d'economista, i és el ser humà ha aconseguit, hem aconseguit generar riquesa suficient per tothom. El ser humà ha demostrat que sap generar riquesa, que sap generar suficient riquesa per tothom. Però dia a dia el que demostrem és que no hem après o no hem volgut aprendre, això lògicament no afecta a tothom, però afecta una part molt important de la humanitat, no hem volgut aprendre com es reparteix, com s'ha de repartir la riquesa perquè tothom pugui viure dignament. Sobre aquest punt, en el que l'Adriana ha incidit, com en altres injustícies que també he posat de manifest, el que volia remarcar és una cosa que també ha sortit en el Parlament de l'Adriana i d'altres dels delegats i delegades, és el fet de que, entre tots i totes, vosaltres teniu l'oportunitat de posar un granet de sorra perquè aquest món sigui una mica millor. A la Pompeu Fabra, com a universitat i universitat pública especialment, tenim la missió de formar persones, bons professionals, persones que sàpiguen afrontar els reptes que us trobareu, que no sabem ni quins seran. Però el que és molt important és que aquestes persones que són bones professionals també siguin bones i bons ciutadans i que siguin capaces d'aportar un granet de sorra per millorar el món. El tercer punt que volia comentar també fa referència al que ens ha explicat l'Adriana, que ens ha parlat de que tindrem noves experiències, farem errors. I quan ella deia això, recordava que quan hi hagin els errors, hi ha moltes alternatives d'actuació. Però com a mínim n'hi ha 3. Quan fem errors, tots en fem. La primera alternativa que tenim és fem un error i no aprenem. Recordareu aquella frase, el ser humà és el que és capaç de caure 3 vegades a la mateixa pedra. Per tant, la primera possibilitat és hi ha un error, no aprenem. Malament, perquè vol dir que tornarem a caure. La segona possibilitat és aprendre dels teus errors. Si aprenem, doncs lògicament ens anirà millor perquè aquell error ja no el tornarem a fer. Però crec que hi ha una alternativa millor que aprendre dels nostres errors i és aprendre dels errors dels altres. Per això és molt important que escolteu a la vostra família, que escolteu a les amistats que teniu, que escolteu els vostres referents, que a vegades, i estic pensant sobretot amb els pares, mares, altres familiars que us acompanyen, normalment la tendència, jo tinc 5 fills i ho sé, normalment la tendència és no escoltar massa. Els pares, els tiets, les tietes, les àvies, avis, no escoltar massa. Però el que passa és que si les escoltem, podrem aprendre dels errors dels altres. Per això és la tercera estratègia és la que us volia proposar que també tingueu en compte. I passo al quart punt que us volia comentar. Fa un moment us parlava d'un cim. Avui esteu a dalt de tot d'un cim,
després de 4 anys o una mica més, segons com hagi sigut la vostra carrera. I aquí volia fer referència a un tema que ha comentat en Santiago. Ara esteu a dalt de tot un cim. Hi ha un risc molt important quan esteu a dalt del cim, que és que en lloc d'observar la bellesa del paisatge, perquè ara, si us hi fixeu bé, després de tot l'esforç que heu fet, davant teniu un paisatge impressionant. Doncs en lloc de gaudir d'aquest paisatge, que és el fruit de tot l'esforç que heu fet durant tots aquests anys, potser ara que esteu a dalt, doncs en lloc de gaudir del paisatge ja esteu pensant a la propera muntanya. Ho dic perquè, lògicament, en Santiago ha dit ara ja estem començant a treballar, clar, són altres muntanyes les que tindreu que escalar durant la vida. Llavors, la proposta que us faria, si ho creieu oportú, és, a mesura que a la vida aneu pujant muntanyes, quan estigueu a dalt, estigueu uns dies, unes setmanes, gaudint del paisatge, agraint a tothom que us ha ajudat per arribar a aquest cim. Bé, us deia 4+1, el més 1 fa referència al... Lògicament, a la universitat, és una de les missions que tenim a la Pompeu Fabra, és fomentar l'esperit crític, i estem molt agraïts en les intervencions que hi ha hagut, hem pogut veure que l'esperit crític realment existeix, estem molt contents, i el que sí us volem dir és que aquest esperit crític tingueu-lo sempre, perquè és l'única manera de millorar. Sobre això us volia dir que, tot i que avui semblaria que és potser el vostre darrer dia amb la Pompeu Fabra, jo us diria que, com es diu sovint, avui és el primer dia de la resta de la vostra vida. I en la resta de la vostra vida voldríem que la Pompeu Fabra també hi fos present. I hi ha moltes maneres d'això. Una és, per exemple, que estigueu en l'associació Alumni, de la que ja se n'ha parlat, i si esteu a l'associació Alumni, per exemple, tindreu la possibilitat d'ajudar o col·laborar o gaudir dels serveis d'Alumni. I un d'ells és un que posem en marxa, estem posant en marxa en aquests moments, que en diem els capítols d'Alumni, els chapters d'Alumni arreu del món. Estem començant per 4 ciutats, que són París, Londres, Santiago de Chile i Califòrnia, on hi ha xarxes d'estudiants graduats i graduades a l'Alumni UPF, que allà doncs, faran una xarxa, ja s'estan començant a construir, de manera que quan alguna persona, alumni, aterri en aquestes ciutats, doncs tindrà persones que poden acollir, que poden ajudar a l'aterratge. La idea és, en pocs anys, intentar posar aquesta xarxa de capítols UPF per tot el món. Hi ha una altra manera que ens podeu ajudar, és fent suggeriments. Encara que, potser d'aquí 3 o 4 anys, o 5, o 13 anys, que ja hàgiu acabat la carrera, qualsevol suggeriment que tingueu per millorar, sobretot feu-nos-ho arribar. Sabeu que amb molts de vosaltres he parlat en el darrer any o any i mig i jo sempre utilitzo una expressió que és la distància zero. Qualsevol suggeriment, per exemple, avui, de les diferents intervencions que hi ha hagut i que agraeixo molt del Santiago, l'Andrés, l'Andrea, el Xavier, doncs de les intervencions ens suggereixen oportunitats de millora i sóc dels que crec que una queixa és el millor regal. Una queixa és el millor regal. A la vida algú es queixarà del que feu. Podeu actuar de manera negativa, reactiva, aleshores no hi haurà oportunitat de millora. Si us ho agafeu com un regal, tindreu l'oportunitat de millorar. I per això us demano que si teniu l'oportunitat en els propers anys és que ens feu regals i per tant ens feu arribar suggeriments, queixes, etc. Bé, acabo. Com he començat? Amb una felicitació, amb un agraïment a totes les persones graduats, graduades, familiars, amistats que heu pogut vindre, el professorat, personal de gestió. Volia agrair també a l'Aitor, que també ens ha ajudat com a alumni i professor també. I també agrair a totes les persones que han fet possible també l'organització d'aquest acte. És un acte complex, però encara no acabat i per tant no els puc felicitar, però que crec que s'està desenvolupant doncs, d'una manera excel·lent i per tant un agraïment i després, si s'escau, la felicitació. Per tant, moltes gràcies a tothom i molta sort. Doncs moltes gràcies al rector, també a la presidenta del Consell Social. I aquest acte ja s'acaba. La Universitat Pompeu Fabra us agraeix a tots la vostra assistència i d'una manera especial als qui no han estat els protagonistes.
els que esteu aquí davant, els graduats i les graduades de la promoció 2022. Ens acomiadem també dels familiars i amics que són a l'auditori i dels que ens heu seguit a través d'internet i de les xarxes. I acabarem l'acte amb l'himne universitari, el Gaudeamus Igitur, que interpretarà el cor de l'UPF dirigit per Aida Veras. I acabarem... Us en sabeu la lletra? Doncs no patiu, perquè en aquest ventall la teniu, la podreu seguir aquí, d'acord? I quan acabi l'himne, demanem als nous graduats i graduades que desfileu de manera festiva cap al fons, en direcció al pati de Jaume I, on esteu tots convidats i convidades a una copa de cava per celebrar la vostra nova condició d'alumni de la Universitat Pompeu Fabra, i on podreu recollir un record de l'acte, l'especial promoció 2022 de la revista 360 de la UPF, acabada de sortir del forn. Finalment, demanem als familiars i amics que us uniu a la celebració un cop hagin desfilat tots els graduats i graduades. Per fer més ràpid el pas a l'altre edifici, les persones assegudes a la zona 1, acompanyeu la desfilada de graduats i sortiu pel fons d'aquest pati. Les persones assegudes a les zones 2, 3 i 4, passeu a l'edifici de Jaume I per les escales. D'acord? Per aquestes escales. Ara sí que hem arribat al final. Moltes gràcies, ha estat un orgull presentar aquest acte. Molt bon dia a tothom, fins a una altra ocasió, i Gaudeamus Igitur.